ràpidament. Me'n consta que estava convidat el regidor de Cultura. No sé si al final perquè no ha vingut, però... Es va disculpar ahir, se'm va disculpar. Volia venir, però no tenia... Hauríem tingut oportunitat, en tot cas, de dir-li totes aquestes coses. No tenim cap dubte que li direu, no? Ho dic d'una manera o altra. Serà fàcil. Estan, perdona, a Barcelona decidint si es presenten a les eleccions espanyoles o no. Per altra banda, per referència amb el tema dels jocs, precisament el que ha passat aquí a Tarragona és que s'ha volgut fer, diguéssim, amb una altra escala, mimetitzar Barcelona en aquest sentit, per dir, bueno, és que aquí hi haurà un llegat, hi haurà la gran transformació, podrem fer moltes coses, i aquest i això s'ha volgut fer d'una forma a nivell pseudo-laboratori per uns inexperts i incompetents en tota la línia, i la proposta que se'ls va fer en el seu moment és dir, escolta, fem una consulta, que era la gran excusa precisament per crear el relat, aquest relat que vosaltres dieu, és a dir, un relat sincer i un relat que es podia d'alguna forma aclar dintre de la societat. No que fossin, diguéssim, la idea de quatre polítics el que eren a l'Ajuntament, que dibuixen una possibilitat, una acció, sinó que realment hi hagués hagut aquest debat. I a partir d'aquí era allò de dir, fes la consulta i guanya-la, és a dir, fes la consulta i d'alguna manera engresques a la societat per dir endavant i, per tant, assumint els riscos que això ens implica sobretot a nivell econòmic. Però no era això el que volia dir. El que volia dir era referir-me amb el que... Mira, jo crec que moltes vegades quan alguna cosa no va bé li diem, això ho ha d'arreglar l'escola. Jo soc de la branca aquesta, no? I llavors dius, escolta'm, l'escola no arregla res. Vull dir, aquella idea romàntica dels anys 30 de que transformarem la societat a través de l'escola, avui en dia això, vull dir, no, ja està traspassat, no? És a dir, no transformarem la societat a través de l'escola, l'escola és molt necessària, l'escola no farem indústria, no farem cultura, no farem, oblideu-vos-en, a través de l'escola, o no serà l'escola el que faci, i la prova la tenim, és que tenim una població molt ben formada, però se'n va a Alemanya, se'n va a Anglaterra, se'n va a l'altre punt del món a treballar, i aquí només produïm gent preparada. Per tant, tenim un èxit escolar, tenim una escola que ho fa bé, però aquí falta, doncs, l'empresari, la iniciativa, la conxorxa social, diguéssim, per tirar endavant voler fer cultura. Falta, per exemple, un projecte educatiu de ciutat com Déu mana, en què d'alguna forma parli o estructuri un pla cultural que parli i estructuri la ciutat i que hi hagi aquest tipus de polítiques. Jo fugiria molt, sobretot, i us ho demano, en tot cas, en general, dir-li, escolta, això ho arreglarem a través de l'escola o podem arreglar-ho a través de l'escola, perquè fa 40 anys que s'està dient repetidament i precisament per i ja s'han fet moltes coses, a veure, la divulgació a Tarragona sobre les festes de Santa Tecla, és a dir, el mes de setembre, totes les escoles de Santa Tecla, i puc comprovar ara que estic a Torredembarra també, que algun dia he proposat que vinguin a buscar, perquè vagin a alguna escola. A la policia no li dic que vinguin a buscar. No, però aprofitant, dic, escolta, dic, no, l'altre dia, precisament, un tema anecdòtic, home, dic, si aquí a Torredembarra teniu el geni del ball parlat. Per tant, carai, no tan sols això, sinó a nivell de comarca, i que en tot cas es fa capital, és a dir, sí, sí, treballa. Per tant, simplement us volia fer aquest apunt i dir que un dels jocs mediterranis és això, vull dir, tenim una sort, en tot cas. Teníem programat el pla A, B, C, D, i hem arribat al pla R. Reus. I et vull... D'acord, vull dir, quan ho he dit és perquè és un exemple recurrent que es diu, que s'utilitza i que... I entre altres coses perquè s'han fet coses ben fetes i coses molt mal fetes. Jo vaig estar 5 anys al TNC i el TNC tenia un servei educatiu pel qual dels 100.000 espectadors que passaven, o 120.000 espectadors que passaven pel TNC, resulta que 40 i pico eren escolars. Un dels problemes és que els fotíem amb un autobús,
els portàvem a veure coses que no els interessaven gens. I que normalment una de les coses que passa amb els nanos, amb els espectadors de teatre, és que els fan anar a veure teatre quan són nens, que deixen d'anar-hi quan ja són adolescents i que no tornen. I que no tornen perquè han vist coses molt dolentes. Les primeres, molt dolentes, molt poc adequades. I teníem un servei educatiu, eh? Teníem 5 persones o 6 treballant per això. Llavors, i d'això, hòstia, el teatre, a les escoles, no pot ser que sigui només anar a veure un espectacle al TNC, un altre al Metropol, i això. I això ha acabat sent l'activitat de teatre a les escoles, i n'hi ha moltes que és això. I per això volia dir que no estic d'acord, no s'ha de deixar... Les escoles poden fer coses, segur, i... però no, que no m'agradaria tornar a sentir que aquesta és la solució, no? I el teatre a les escoles, en canvi, hi ha experiències, com deies tu, al contrari, al Priorat... Sí, a la Conca. I al Priorat també, que des dues comarques fan, de 20 i pico d'anys, 30, no sé, el teatre a l'escola... I en el Priorat, ho sé, i el Jordi sap més la Conca, tots les escoles del Priorat participen, totes les escoles del Priorat porten 25 anys fent una obra de teatre, treballant-la, fent-la, representant-la, i un dia a l'any s'ajunten tots, cada any, en un poble diferent del Priorat, i fan les obres. El millor escriptor és el que ha llegit, de petit. Sí, sí. I segur que el millor consumidor de teatre és el que de petit n'ha fet, i s'ho ha passat bé fent-lo. No que l'han enviat al Nacional a un rotllo insubordable. No, el que ha fet una obra dolenta, però que l'ha fet, segurament. Sí. Puc dir una cosa aquesta línia? Per tancar una llança a favor de l'escola, Jordi. Que no tot ho podem fer a l'escola, però carai, és que estem a l'escola, defensem el que fem. Sí, tant. Que és veritat que ara, que això parlàvem l'altre dia, fa 3 anys que s'ha arrencat això de l'impuls lector. Amb la idea que tothom llegeixi, llegissin cada dia a l'escola i llegissin lliurement i puguin portar el llibre de casa i llegir a l'escola o puguin llegir un llibre orientat des de l'escola, fins i tot se va combinant, que això també hem d'esperar una mica a veure amb els anys quin fruit dona, perquè ara en 3 anys encara no podem saber si estem fent nous lectors o no, però sí que la idea és que, clar, potser amb tot tampoc no podem fer. Algun lloc ho fan teatre, aquí a la ciutat ho fan bastant amb lectura, i però bueno, que esperem una mica, no? A veure si aquesta... cada dia que ara està aquí, d'aquí 10 anys, si són lectors o no són lectors, no? Una mica... Bueno, és una porta que sí que és a l'escola, sí que ja s'obre, no? Però clar, és això, tampoc no podem fer tot. Tenim un avantatge, eh? Mai teníem una generació que llegís tant com l'actual generació jove. Llegeixen més dels que havia llegit mai ningú. Dius que llegeixen mòbil. Escolta, llegir és llegir, eh? És a dir, l'acte de llegir és l'acte de llegir. Per tant, tenim una generació que llegeix més de la que havia llegit mai ningú. Per tant, ens ha de ser més fàcil portar-los a llegir allò que creiem que han de llegir, perquè llegir ja ho fan, però ens ha de ser més fàcil. Segurament, però, que com que ja estan llegint a partir d'uns formats, els hem de portar a llegir allò que creiem que han de llegir sense moure'ls dels seus formats, la majoria de vegades. Perquè si els movem dels formats, potser desaprenen el seu hàbit de lector. Però, complicat. I l'avantatge de l'audiovisual és que és un format que els és molt proper, que també es llegeix, i que podem treballar molt. Una gramàtica que s'aprèn realment, l'aprenen molt ràpid. Molt ràpid, a part de després de les iniciatives que hi ha cinema a l'escola i de més, que bueno, això és tot un camp interessantíssim, eh? Però bueno, altre capítol.